Uah! Això és finances en valencià. Està més que demostrat que les persones que tenen pasta actuen a pesar de la por i la gent que té pocs diners no actua per por. Si mires les vides exitoses, la gent que ha triomfat pel que fa al tema econòmic, en algun moment se l'han xuat, s'han tirat a una piscina, han deixat la zona de confort, pots dir-ho com vulguis. En definitiva, han actuat a pesar de la por, han superat a la por i han fet. I en això és el que vull basar el vídeo d'avui. Fer-te veure que moltes vegades la por realment injustificada, com te demostraré, mos impedeix avançar econòmicament en la nostra vida i mos condiciona a l'hora de fer-nos prosperar, guanyar diners, administrar millor els diners, el que vulguis dir. I bé, vaig a veure si aconseguís avui llevar-te la por. Anem allà! Bé, la por al fracàs, d'acord? El fracàs és una oportunitat. No existeix realment el fracàs. Quan algú intenta muntar algo i no li funciona, o en extensió que solem dir que fracassa, no perd el temps, s'emporta un aprenentatge que en el futur li pot servir. Per exemple, si un munta un bar i el bar no funciona, doncs vale, però aquest trio aprendrà de proveïdors, de la relació en el client, de les existències, de portar els comptes, etc, etc, etc. Està molt extesa la por al fracàs i no vaig a centrar-me en la cultura anglosaxona, que sabeu que no té la consideració del fracàs, no? Com la tenim nosaltres, no? Està molt millor vist el fracàs que així, però és el que vos dic, ningú mai fracassa. Si un negoci no funciona, t'emportes un aprenentatge, i un aprenentatge que sol ser millor que qualsevol tipus de formació que pugues gastar-te un dineral. Si un fracassa muntant un negoci de comerç internacional, per dir alguna cosa, doncs segurament aprendrà molt més que si fa un màster en comerç internacional. Això és així. Així que no té sentit la por al fracàs. No passa res, t'alces i ho tornes a intentar. El fracàs és una oportunitat. I a més, encara que fracasses, t'emportaràs sempre un aprenentatge que serà molt valiós. La por a la inversió. Com sempre vos dic, i no me cansaré mai de repetir-vos-ho, s'ha de pensar en la inversió a llarg termini. A 5 anys, la probabilitat de perdre diners està entre un 20 i un 30%. Però si me n'anem a 10 anys, ja està entre un 10 i un 20%. I en 15 anys ja parlem entre un 3 i un 5%, i si me n'anem a 20 anys, la probabilitat de perdre diners és pràcticament nul·la. Això què vol dir? Que si nosaltres invertim com hi ha que invertir, és a dir, a llarg termini, no té absolutament ningú sentit la por a la inversió. És més, hi ha que tindre por a la especulació
ahí sí que n'hi ha una incertidumbre i té lògica que tinguem por a això, però mai hem de tindre por a la inversió. Hem de plantejar-nos-ho com invertir a llarg termini i ja t'ha dit que en 20 anys probablement és nul·la la possibilitat de que perdem diners. Si nosaltres invertim a llarg termini, jo no puc assegurar 100% res, però m'atreveria a dir que és quasi impossible que perdem diners. Així que tampoc té ningú sentit la por a la inversió. I la por al que diran. Has de tindre una cosa molt clara. No li importes una merda a pràcticament ningú. Si lleves els teus amics més propers i la teua família, a la resta de la gent no li importes un pimentó ratllat. D'acord? Així que no té ningú sentit la por al que diran. Heu de pensar que quan la gent critica a altres persones, al final, intrínsecament, és algo personal, no? És enveja o és... Doncs mira, ja que estem així parlant de la por, com jo tinc por, no actue, i com no actue, trobar-me millor, d'alguna manera, no critique a l'altre. El meu consell és que no conteu res de la vostra vida, excepte si teniu un amic que està molt en consonància amb vosaltres o algun familiar, en definitiva, algú que t'escolte i te respecte. Però això és molt complicat, és un 0,000%. El meu consell és que no digues res, igual que en el vídeo els que diuen i els que fan, doncs actua i no compartisques res de la teua vida. I així treballaràs i evitaràs la por al que diran. D'acord? No li importes a ningú o a molt poqueta gent. Així que no té sentit que compartisques les teues ambicions, no? O així que estem parlant de diners. Si eres una persona que estalvia, que administra els seus diners, que es porta una plantilla de control de despeses, doncs segurament la gent que tindràs al teu voltant començarà a dir, home, això per què ho fas? I què estàs ahorrant? 300 euros a l'any? No compartisques res i així evitaràs caure en la tentació de que t'acabi afectant el que diran. D'acord? Així que fes i actua i no compartisques res. I així evitaràs la por al que diran, que al final, com t'ha dit, és una por estúpida, ja que realment li importes a molt poca gent. I bé, res més, donar-te les gràcies si has estat ahí veient el vídeo. Recorda la mítica frase, controla la pasta i seràs més feliç. I bé, espero que no tingues mai més por a res i que la por no t'evite avançar. Adeu! Si vols veure l'últim vídeo que vaig publicar, mira, que casualitat! Així el tens. I si per contra, pues, eres una persona que penses que no n'hi ha que tindre por en esta vida i n'hi ha que avançar i aprendre i tot això, doncs mira, així també. Tens un vídeo molt interessant. Ja saps, aprofita el temps, no tingues por i avança en esta vida. I una manera que te pot ajudar a avançar és el canal de Finances en Valencià.